pena, que te lo diga yo, no, hombre. Sorpresa aquí. Toño Fernández, los tornos han tirado muchas ganas de bajar el ritmo, de carrera y de momento enganchada la màniga per davant de Jaume Quina i ara és Lago que està ficat per davant de Jaume Quina a Palau van aprofitar d'Antonio Fernández del BMX de Jens Mataró i el corredor de Kirraides Jordi Lago i Jaume Quina endarrere d'aquí se me'n diu traga tote el Jordi Lago. ¿Qué te escuchamos?